El passat 21 de febrer, la Cort Constitucional de Colòmbia va acordar la despenalització de l'avortament, permetent la interrupció voluntària de l'embaràs fins a les 24 setmanes. Colòmbia, per tant, es va sumar a l'Argentina i Mèxic que recentment han aprovat la despenalització de l'avortament. A altres països, com Cuba o l'Uruguai, ja estava despenalitzat, i Xile n'està debatent al poder legislatiu la completa despenalització. Sembla que els drets de les dones avancen al continent americà. Ho sembla, perquè als Estats Units el dret a la interrupció voluntària de l'embaràs està en perill. El passat gener, el Tribunal Suprem dels Estats Units va tornar a deixar en vigor el veto gairebé total a l'avortament a Texas, que no conté excepcions per als casos d'incest o violació i que podrà continuar en vigor durant mesos davant la negativa de les Corts de frenar-lo. El Suprem dels Estats Units té previst decidir a mitjans d'aquest any si manté en peus el precedent legal marcat per aquesta mateixa Cort el 1973, conegut com Roe contra Wade, que va garantir l'avortament legal als Estats Units fins al voltant de les 24 setmanes. Tot i que en aquest país és legal interrompre l'embaràs al voltant de les 24 setmanes, moltes dones no poden assumir la despesa que representa. És el que té no gaudir d'un sistema de salut pública universal. Si el Suprem deroga Roe contra Wade, cada territori dels Estats Units seria lliure de prohibir o permetre l'avortament. Si Roe fos anul·lada o afablida, fonamentalment, 21 estats ja tenen lleis o esmenes constitucionals per prohibir l'avortament el més ràpid possible. Texas, per tant, pot marcar el camí en un retrocés històric en els drets de les dones dels Estats Units.